del festival El Chupete. El certamen que se celebrarà els dies 1 i 2 de juliol a València tindrà com a tema central el món de l'esport i la seva influència entre els més menuts. Esportistes d'èlit com Blanca Fernández Ochoa o Fernando Romay parlaran de comunicació responsable en l'àmbit esportiu. També es premiarà les 10 millors anuncis infantils de l'any. Gran sabor, gran diversió. I la directora de l'IBAM, Consuelo Siscar, ha rebut a Xangai un guardó per la seva tasca.